el que més he llegit a la vida segurament era George Simenon, quan era adolescent. I amb Simenon, els personatges, hi ha un detonant, un clic a la seva vida que els fa passar d'aquest costat lògic i de bona persona al costat fos de la vida. El per què ens passa aquest traspàs, aquest moment, m'interessa molt. Soc tafaner de mena, soc periodista, no? Està tot dit. I m'interessa molt aquest secret, el que amaguem les persones. Això reflectiria una frase del llibre que diu: acabada la funció del dia, un es retroba amb un mateix. Sí, quan arribes a casa treus les sabates, normalment, o no te les treus, igual la treus americana i et desnuses la corbata. Hi ha una descripció al llibre que és de la, sí, de la persona. Sí, sí, i això, no? Gent que viu en família, doncs fins i tot a dintre casa està fent una funció, la de pare, la de marit, la de dona, i per tant també allà estàs fent un paper i un rol. Però si vius sol, i la majoria d'aquests personatges, l'intendent dels Mossos, el director, el cap de la secció de societat, viuen sols, quan vius sol i entres a casa et retrobes, t'agradi un nom tu mateix, i a vegades no, si som sincers no ens agradem prou. Tothom té un titular que li pot ensorrar la vida, el que comentàvem abans. Aquestes persones que li han plasmat aquest titular, que li poden haver ensorrat la vida, com el del Tiger Woods, que vostè diu se sabrà tot. A vegades la pregunta és: s'ha de saber tot? Hauríem de demanar-nos... Està clar que no. Hauríem de demanar-nos això, o qui ho vol saber, aquest tipus de coses. Bé, ojos que no ven, corazón sí, que no sienten. Deixem-ho aquí. És a dir, el periodista que plasma aquest titular i que acaba sent erroni, qui el jutja? A vegades un magistrat, si el demanden, es querellen, etc. Passa poques vegades. I després la rectificació a un mal que ja està fet, amb una notícia publicada, la rectificació no sol ser 5 columnes. Sol ser un breu i per baix que no es noti gaire que t'has equivocat. No fem prou bé la nostra feina, jo crec que ens equivoquem poc amb titulars que destrossen vides de persones, però quan passa segurament la rectificació no està a l'alçada. Quan un llegeix que Xavier Bosch pot anar com a persona de comunicació del Barça amb Sandro Rosell, i això al cap de 2 anys de moment s'ha desmentit perquè això no ha passat, què sent un quan llegeix un titular que parla d'ell mateix i que diu: ostres, d'on no han tret això? O ara em dirà que això té alguna cosa de cert, o jo m'hauré de menjar les paraules d'aquí 6 mesos? Fa ràbia fins i tot que endevinin quan... no fa gaire, a TV3, que és la meva televisió, van dir Josep Maria Minguella, Jordi Majó i Jordi Medina han contactat amb Xavier Bosch per ser candidat a la presidència del Barça i els ha dit que no. Val? Fa ràbia, fins i tot, quan ets protagonista d'una notícia que no vols que surti i se sap. Si a més, com en el cas que vaig deixar l'Avui, que vaig donar explicacions a qui n'havia de donar, que era el president del diari, els dos amos, el senyor Lara, el senyor Godó, i sobretot els caps de secció del diari, en tant que representants de tots els redactors, que érem qui treballava colze a colze cada dia durant moltes hores. Doncs un cop dono les explicacions i me'n vaig sense fer fressa, el no fer soroll, de seguida la gent busca més coses de les que hi ha. I va haver-hi 2 confidencials de notícies a internet que van posar que jo deixava l'Avui perquè m'havia fitxat Sandro Rosell. Bé, Sandro Rosell està fent la seva campanya amb el Terrat, i jo no tinc res a veure ni amb el Terrat ni amb el Sandro Rosell. Tinc bona relació amb el Rosell, com la tinc amb el Benedito, com la tinc amb el Soriano, com no la tinc dolenta amb el Godall, i com la tinc menys, però també la tinc amb el Guixà. És a dir, els 5 que ara per ara creiem que volen ser presidents del Barça. Si un d'aquests guanya i pensa en mi per alguna cosa, que m'ho digui quan sigui president. Jo sóc soci del Barça i votaré, jo sóc periodista i vull dir-hi la meva fins al dia de les eleccions. En cap cas diré per qui voto ni qui s'ha de votar, però això no, crec que no ens pertoca a nosaltres. Però si opinar si les campanyes d'un o de l'altre m'agraden més o menys, si estan fent bé una cosa o no, si diuen que fitxar, no sé, Ribery, Cesc i Gurkuf és una bestiesa, doncs, i m'ho sembla, ho diré, no? Sigui quin sigui el candidat que ho porti. Un cop un sigui president, i si vol alguna cosa de mi, estic disposat a parlar-ne, perquè el Barça és la meva passió, i no he dit mai que em desagradés treballar pel club. Un meu company periodista, veig que tenia raó quan li vaig comentar que li feia l'entrevista a vostè, i em va dir: li has de demanar pel Barça, se li han il·luminat els ulls. Seria una de les seves passions entrar al Barça d'alguna manera o una altra i poder treballar en aquest club? Jo he fet les proves per jugar al Barça 6 vegades, de porter a extrem esquerra, i no em van agafar mai. Una vegada em van agafar i em van posar a jugar amb la penya de Coll Blanc,
i vaig durar dos entrenaments perquè l'ambient que hi havia, parlo de fa 40, fa, tinc 42, parlo de fa 37 anys, o 32, igual. No em va agradar l'ambient que hi havia a l'entrenament i tot plegat ja no hi vaig tornar. Per tant, ja es va acabar la meva carrera. Entrenador, tots somiem a ser-ho cada setmana. De fet, tots fem l'alineació quan anem al camp. El dilluns, sobretot, n'hi ha molts que fan l'alineació del diumenge abans. Sí, i fer la que n'hi ha el dilluns seria el més fàcil per endevinar-la. Ser president, ves per on. Hi ha hagut gent que ha pensat en mi per ser-ho. Jo crec que no, com diria Groucho Marx, mai no em faria soci d'un club que tingués un president com jo. I finalment treballar al club, home, ja veurem segons de què, però estic molt bé TV3 ara per ara. Lliguem-ho amb el llibre, el tema de l'esport. Vostè diu, hi ha un moment del diari, no vostè, sinó el director del diari, diu, si volíeu fer bones notícies, haver fet un diari esportiu. Però per un periodista, la màxima no és que la millor notícia és una mala notícia? Aviam, el cap de societat se n'adona quan està a Estrasburg l'any 91, que hi ha un accident d'avió entre París i Estrasburg, un pont aeri, que al Mont Saint-Odile, en ple hivern, amb la muntanya nevada, s'estavella l'avió de nit i moren 78 persones. Ell s'adona allà que com més gran és la tragèdia, més pàgines li dona el diari. Ell és corresponsal, està treballant d'agregat de premsa al Consell d'Europa, treballa pel Parlament Europeu, però les notícies que va publicant sobre el que passa a Estrasburg en el seu diari costa molt que apareguin, o màxim són un breu, perquè les directives comunitàries són una cosa feixuga i avorrida. No? Veu que el dia que es moren 78 persones i que ell té la sort d'arribar fins a mitja muntanya i veure el fusellatge de l'avió encara fumejant i ensumar els cossos cremats de les víctimes, aquell dia li donen 4 pàgines. I l'endemà n'hi donen 4 més per explicar les causes de l'accident d'avió i la repercussió a França i l'enterrament de les 78 víctimes, etc. Per tant, com més gran és la tragèdia, d'aquí ve la frase, com més gran és la tragèdia, més espai li donen amb ell. Després hi ha una altra frase que és una màxima anglosaxona que diu, if it bleeds, it leads. Si s'engoneja, lidera, no? I només cal veure els informatius que fa Telecinco, per exemple, cada migdia o cada vespre amb el Pedro Piqueras i companyia, on la priorització i la tematització de les notícies van molt en funció de la violència que hi ha. Perquè saben que a més violència i a més succés, més sang, més audiència. I ells són una televisió privada que no, la seva prioritat no és explicar les notícies que creuen que interessen més a l'espectador per tenir més coneixements culturals o polítics, no sé què, sinó el succés, el caso. No? Als Estats Units van fer fa anys ja quan començava el comandament, les televisions amb comandament a distància, un estudi amb això del zapping. I vam veure que la gent anava passant canals, 40 canals per cable, anava passant els canals, i quan en trobava un, pam, que hi havia violència, s'hi quedava. Quan hi havia un que hi havia sexe, s'hi quedava. I en tercer lloc, quan hi havia un que hi havia esports, s'hi quedava. A la resta de 37 canals, la gent anava passant sense parar, no? Per tant, si mirem el podi que de violència, en primer lloc, molt destacat, en segon lloc, sexe, i en tercer lloc, molt per sota, casa meva, no?, que la tele sempre està de color verd, sigui per fan futbol o golf, en tercer lloc, esport. No? Per tant, som morbosos de mena, la societat i la gent, això, o sigui, a Telecinco ho fan perquè l'audiència s'ho mira. L'estudi del zapping demostra que la gent, la sang i fetge, li va. Què vols fer-hi? Som així. Existeix la teleescombraria, per tant, ja que parlem d'això? Sí, jo no diria que aquest informatiu del Pedro Piqueras és teleescombraria. Això és un informatiu que prioritza uns temes que no són els que faria jo en cap cas. Però hi ha molta merda a la tele, sí, molta. Però vaja. Però merda que lidera audiències a vegades. Sí, sí, però això de cadascú fa el producte que vulgui mentre estigui dintre dels límits de la Constitució. Tenint el comandament a distància, tens el poder de fer així canviar o fer així apagar. Per tant, qui s'ho mires perquè vol. No? Jo no m'enqueixo d'això. Vostè al llibre fa una reflexió, aquest equilibri, que és el que ha de fer el director d'un diari, com a vostè li va passar, entre els caps de secció, que és el que volen publicar, i el consell d'administració del diari, que és el que vol és guanyar beneficis, no? Sens dubte. I tenir influències per tenir lligams i, per tant, continuar fent funcionar el negoci econòmic del tema, no?